Avui tinc una vistilla laboral, és el típic cas que l'empresa no es va presentar al seu moment al judici, el treballador va guanyar la improcedència de l'acomiadament, el jutge va condemnar l'empresa a la readmissió del treballador o la indemnització i tenia 5 dies per triar una de les dues opcions, no va fer res, ni va pagar ni va readmetre, i per tant el que hem fet és executar la sentència i avui tenim el judici d'aquesta execució, que és una vistilla, pim-pam, ràpid. Què farà el jutge? Doncs extingir la relació laboral, condemnar l'empresa a l'abonament dels salaris deixats de percebre, la indemnització i a més 15 dies addicionals, i com que l'empresa no ha aparegut i ni se l'espera i està com desactivada, desapareguda, doncs el treballador haurà d'anar a cobrar Fogassa. Anirem a cobrar Fogassa amb els límits de Fogassa. I la resta què podem fer? Ofertar al treballador? Depèn. Si l'empresa ha tancat bé, no ho podrem reclamar, però si l'empresa no ha tancat bé, si no ha fet el concurs de creditors, no ha fet tot el que havia de fer, podem anar al mercantil i derivar la responsabilitat a l'administrador. Jo ja us ho he explicat en algun altre vídeo, que això funciona bé i podem recuperar quantitats del Fogassa. I avui es tracta d'això. Ara tinc la vista a 9:15, però segurament no entraré fins a les 10 perquè sempre van col·lapsats.